què tal? Doncs ja ho veieu, vosaltres també. Us ha tocat ser víctimes d'aquest nou experiment que s'anomena Jo t'ho explico, un seguit de vídeos que m'he proposat d'anar fent aquí en el confinament per poder apropar una mica les classes a casa vostra. Com que no podeu venir al col·le ni jo anar-hi, doncs les classes les fem d'aquesta manera. Mireu, sí, clar, ya, es verdad, Ariadna. La Ariadna decía, claro, pues es que es injusto porque les está haciendo vídeos a todos menos a nosotros. Y después va diciendo que es nuestro tutor. Bueno, sí, va. Doncs també teniu vídeos. Veus, Ariadna? No... Això es soluciona ràpid. No són vídeos bons, ni jo sóc un youtuber, no se'm dona bé això, però mira, farem el que podrem. Cosa bona, ho pots veure des de casa. No cal que aguantis el meu rotllo tot el temps que dura el vídeo, pots parar-lo quan vulguis, anar a fer altres coses, tornar a posar el vídeo quan et doni la gana, veure només els trossos de vídeo que creus que et poden interessar, com tu vegis. Els pots veure en família, per què no? Bé, si el teu pare o la teva mare són llicenciats en història o experts en art, quasi que millor que no els vegin, no? Em sembla que s'escandalitzarien. No, Nayara, em sap greu. Les preguntes hauran de ser en un altre moment, totes al final. Sí, i Carlos i Maria, sí, és veritat, sí, podeu menjar xiclet, no passa res, no us diré res. Sí, mentre veieu els meus vídeos esteu menjant xiclet. Bé, doncs, què tal si comencem? Mireu, anem a parlar del gòtic, però perquè no estigui jo tota l'estona així en pantalla, si us sembla faré com faig sempre, em posaré aquí, tic, en petitet. Anem a fer-ho. 1, 2 i... petit. Uah! Mireu, en primer lloc us presento el Drive, la carpeta de Drive que tenim compartida i que hem anat fent servir durant tot el curs. Per què us la presento? Doncs perquè veieu que aquí ja hi he incorporat un seguit de documents que teniu posats en el correu que us vaig enviar, però que hi podeu disposar. I a més també hi he afegit un vídeo que dura res, 1 minut i mig, d'Academia Play sobre l'arquitectura gòtica. Teniu els meus esquemes i teniu dues versions diferents de mapes conceptuals fets per mi. Comencem amb el gòtic. Mireu, anem a veure, per començar, l'origen de l'art gòtic. I algú veu això i diu, hola, profe, todo esto hay que saberse. No, tranquil, és molt més fàcil, mira. Tenim aquí l'origen de l'art gòtic. Veurem els següents apartats, com la cultura reneix una mica, que hi ha uns estudis universitaris, una nova religiositat i què neixen les universitats. Anem a veure 4 cosetes aquí. En primer lloc, ens trobem en els segles entre el 12 i el 14, que depenent del lloc, abans o després, es dona un cert renaixement de la cultura. Per què? Doncs perquè resulta que hi ha burgesos que tenen diners i abans, ja ho sabíem, hi havia nobles que tenien cultura, en general poca, però alguna tenien. Els nobles que se'n van a viure a la ciutat tenen molt de temps i es volen aprendre a llegir, comencen a llegir i estimulen la cultura. Però a més, als burgesos rics els interessa molt tenir cultura. Què es publicarà en aquell moment? Doncs, home, obres literàries, històriques, filosòfiques... Perdoneu, mireu, amplio això perquè ho veieu més clar. Molt bé. També tractats de geometria i tractats d'agricultura. Molt interessant això de l'arquitectura perquè permetrà precisament avançar en la construcció de les catedrals. Els burgesos que es dediquen als negocis necessiten saber alguna sèrie de coses. Necessiten saber escriure, necessiten saber aritmètica, un tema de matemàtiques, dret, geografia... A més, són les persones que s'encarreguen del govern de les ciutats i, per tant, tenen molt d'interès a tenir coneixements. Si avancem una mica cap aquí, ens trobem amb que neixen els estudis universitaris. Quins estudis es feien en les universitats? Doncs, bàsicament, de 3 tipus. En primer lloc, el que vindria a ser una mica, si voleu, la primària actual, era l'anomenada Trivium i incloïa 3 assignatures. Gramàtica, que és l'estudi de la llengua, el funcionament d'una llengua, la retòrica, que és l'art
de saber parlar bé, parlar en propietat, convèncer quan parles, i la dialèctica, que és l'art de saber dialogar, arribar a aprenentatges a partir de confrontar idees diferents. Fixeu-vos que és un aprenentatge al Trivium que està basat en la llengua com a fonament del coneixement. En el moment que ja es domina la llengua, els alumnes passen al Quadrivium. Què fan aquí? Doncs mireu, geometria, matemàtiques, aritmètica, matemàtiques, música, una de les matèries importants, les 7 grans arts, una d'elles és la música, i l'astronomia, que vindria a ser una mica, si voleu, la física actual o les ciències naturals actuals. Però no només estudiaven això, sinó que també hi havia la possibilitat d'estudiar altres coses, com per exemple medicina, que anava progressant, ja ho vam veure en la sèrie, dret, art. Molt bé. Tenim d'una banda això. Les universitats. Algú dirà, per què neixen les universitats? Què passa perquè neixin les universitats? Doncs mireu. En aquella època, com que hi ha un renaixement de la cultura, hi ha la necessitat de fundar noves escoles. Molt bé, fins aquí molt lògic. Quines escoles es funden? De dos tipus. Unes, municipals. Són les escoles, diguem-ne, escoles, si voleu, escoles públiques, encara que eren de pagament, i eren controlades pel govern de la ciutat. Per tant, tenien un component polític marcat. No t'ensenyarien qualsevol cosa, no t'ensenyarien res que anés en contra del govern de la ciutat. I després hi havia les escoles episcopals. Episcopon en grec vol dir bisbe, i per tant són les escoles que pertanyen a l'Església Catòlica, estan sotmeses al control dels bisbes. Si una persona volia un aprenentatge més lliure, un aprenentatge sense límits, un aprenentatge sense censura, es veia obligat a anar a un altre lloc. I aquest altre lloc és el que serà anomenat universitat. La universitat, per tant, com es defineix? Doncs com un lloc d'aprenentatge lliure, un aprenentatge sense control. Això vol dir que no ens hem de confondre. No vol dir que primer una persona va a l'escola, com ara, i després va a la universitat, sinó que les universitats al moment són escoles, però que no estan sotmeses al control ni polític ni al control religiós. Són escoles també. Ara, aquestes universitats a poc van anar agafant prestigi. Tenir una bona universitat feia que el teu poble, la teva ciutat, fos prestigiosa, i les grans universitats, com la d'Oxford o la de Salamanca, atreien pensadors i científics molt importants que venien d'arreu del món per ensenyar i aprendre allà, per compartir coneixements. No existia internet. Avanço una mica. Per últim, una nova religiositat. Si recordeu, vam estudiar, quan estudiàvem el gòtic, que hi havia monestirs. Els monjos es dedicaven, molt bé, a resar i a treballar. Ora et labora. No tota l'hora. Ora per una banda, labora per l'altra. I si recordeu, els monestirs els buscaven de fer apartats al poble de la ciutat per mantenir-se al marge de la vida i no sortien mai del monestir. Estaven com clausurats. Ara apareix una nova forma de religiositat. És com si després de segles diguessin «Uah, ja estem farts de tant confinament, deixeu-nos sortir al carrer una mica». I comença una nova forma de vida religiosa. En aquell moment resulta, aquí he fet broma, no és que volguessin sortir fora els monjos, hi ha una nova necessitat. La nova necessitat és que l'Església tenia dues noves tasques. Una, que hi ha gent més educada i culta. Els burgesos ja no es conformen amb qualsevol ensenyament i, per tant, calen capellans, cal gent d'església que siguin educats, que tinguin cultura, que puguin satisfer les inquietuds dels burgesos. En segon lloc, en les ciutats cada vegada hi ha més persones necessitades. Caldrà ajudar-les. Des d'un monestir tancat no puc ajudar els pobres. Per tant, naixeran dues noves ordes religioses. Els anomenaran mendicants. Mendicar vol dir demanar almoina, limosna. Per què? Perquè l'accent el posaran en la pobresa.
Des del seu punt de vista, el més important d'un cristià no és l'oració i el treball com fan els monjos, sinó que el més important d'un cristià és ser pobre i des de la pobresa ajudar els altres, i això es dedicaran. Dos grans ordes religiosos que neixen en el moment. En primer lloc, els franciscans, es diuen així perquè els funda Francesc d'Assís. Diuen que era el santo más pequeño de todos, porque era San Francisco de Asís. Va, ja està. I després hi havia els dominics, que eren aquells que estaven fundats per Sant Domènec de Guzmán, i per això es diuen dominics. Cadascun té les seves funcions. Els franciscans, sobretot, ajudaran els pobres, els dominics es dedicaran a fundar escoles. Alhora, a banda d'aquests ordes mendicants, l'Església, com a institució, vol demostrar el seu poder, la seva superioritat enfront d'aquests nous rics, que són els burgesos, enfront dels nobles. I per fer-ho, buscarà, primer, d'ordenar, fer noves obres d'art cada vegada més valuoses, apadrinarà artistes, i després també construirà edificis enormes, i es construiran grans catedrals a la ciutat que d'una banda demostrin el poder de l'Església i que un cop dins el cristià, quan entra dins de l'Església, se senti petit i digui, uau, el regne del cel, esto del cielo, debe ser la leche, ¿no? Porque esto es precioso, d'acord? Doncs molt bé, hem fet la introducció, ho deixem per aquí. En el proper vídeo parlarem de com eren les catedrals gòtiques. Us ha agradat? Espero que sí.